Em dic Joan, soc professor d'institut des de fa 33 anys, els últims anys a l'Institut de Meliana. M'agrada eixir a la muntanya, jugar al frontó amb els amics i estar una estona al meu hort. Però la veritat és que gaste la major part del meu temps a la política. Comencí fa molts anys i encara m'apassiona. He estat durant 8 anys síndic del grup parlamentari d'Esquerra Unida en les Corts Valencianes. I ho recorde com un honor i un privilegi, perquè per a mi la política és un compromís de treball per a la ciutadania. Ara em planteja treballar per a la ciutat en què visc des de criteris d'honestedat i de transparència. M'agradaria convidar-te a que ens preguntes respecte als grans temes de València, a que ens facis les preguntes que cregues convenient o que ens planteges nous temes. Estarem encantats de respondre't. Volem convidar-te a participar en la campanya i estaríem encantats de la teua participació. Des de Compromís pensem que els polítics hem d'eixir més de les institucions, hem d'estar més en el carrer i hem d'escoltar molt més a la gent.